El propietari d'aquests terrenys va serrar el maig de l'any passat 98 pins per tenir millors vistes a la mà. Les tales amb masses arbòries són una actuació que necessita llicència urbanística, que s'ha demostrat que no posseïa. En tractar-se de sòl rústic protegit en una àrea natural d'interès paisatgístic, la parcel·la disposa del més alt nivell de protecció i és inviable fer-hi cap actuació. Ara l'Agència de Defensa del Territori, que ha tramitat l'expedient d'infracció, ordena la replantació dels 98 pins de dimensions i característiques similars als que van ser arrasats. Els responsables dels fets tenen 2 mesos per presentar el projecte de restabliment i 7 més per fer la plantació. En cas que presentessin recurs contra aquesta decisió, els terminis comencen a comptar quan s'hagi resolt en via administrativa o judicial. Una vegada s'hagi exhaurit aquest temps, si no s'executa la replantació en el període voluntari, l'agència imposarà fins a 12 multes coercitives i si després el promotor encara no hagués restituït el terreny, l'ADT ho farà i carregarà el cost a la propietat. La llei preveu una multa del 100% al 150% del valor dels arbres serrats. Tot això amb independència de que els responsables també han estat denunciats per l'Agència de Defensa del Territori davant la Fiscalia per incomplir la mesura cautelar de retirada de les restes vegetals talades degut al greu risc d'incendi existent.